El concepte de guardatermes no és pas nou, però l'Albiol s'ha convertit en la darrera solució per combatre la sensació d'inseguretat puntual a la població. Amb menys de 500 habitants censats, aquest municipi del Baix Camp no té possibilitat de comptar amb un cos policial propi, com podria ser la Guàrdia Urbana o la policia local. Per aquest motiu, han decidit contractar una empresa privada que s'encarregui de vetllar per la tranquil·litat al nucli antic de la vila i les urbanitzacions que en formen part. Tenim un territori que tenim un nucli antic molt petit i una urbanització força gran, que és Masies Catalanes, i la sensació que té la gent al no tenir aquest cos de guàrdia municipal i, com a molt, venen els Mossos d'Esquadra, que bonament ja fan les seves rutes i tot, però clar, és una mica justet, i la sensació de tot el veïnat era de com de desprotecció. No hem tingut olejades molt fortes de robatoris, però sí que hi ha hagut un cas que un altre que, pues, de manera periòdica, pues, hem tingut robatoris. Es tracta d'un cos que ha rebut formació tant per la Guàrdia Civil com per la Policia Nacional. A la vegada, el contacte amb els Mossos d'Esquadra és fluid, ja que les competències dels guardatermes són més limitades que les de la policia catalana. No estan fixes a l'urbanització i al poble, sinó que ells estan en constant moviment, i en el moment que veuen algun moviment així estrany per part d'algú, o un cotxe estrany, o que ja presenta unes característiques que no encaixa gaire bé amb la majoria de cotxes que veuen d'aquí, perquè al final se coneixen els cotxes, aleshores d'entrada i sortida, és quan passen la nota d'avís, que he vist això, he vist l'altre, i en el cas del terme sí que tenen la potestat de poder agafar i reconèixer i demanar el que és les dades personals. Els guardatermes realitzen rondes individuals en cotxes tot terrenys o bé motocicletes, tant pel nucli de l'Albiol com urbanitzacions de Masies Catalanes. La iniciativa s'ha posat en marxa fa menys d'un mes i espera poder aportar la sensació de seguretat a la ciutadania.